Un dia més. Jo visc ací. I vaig agafar un vaixell per anar a l'altra banda. Per a comprendre este vídeo s'ha d'explicar que Sant Laurent, on jo visc, és la Guaiana i que Albina, a on vaig anar d'excursió, és Surinam. Vam haver de canviar diners. Ara estem a Albina, que és Surinam, i després agafarem un barquet d'estos i anirem fins a Sant Laurent. Primer pas de l'aventura, un senyor que treballa a Sant Laurent apareix a Albina i ens regala una cervesa. Pas 2, el menjar. Menjar vegetarià per 1,50 €. Pas 3, visita per la ciutat i compres. I estos són els meus companys de viatge en Albina, Ocean, Valérie, que ja coneixeu, i Max. La meva compra del Surinam m'ha costat 8,50 € tota esta tele. Y chan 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 chan, mi bolsito